I jo recordo que quan érem petits al col·legi ens preguntaven què ens agradaria ser de grans i tothom deia lo típic, no, metge, veterinari, aquestes coses, i bueno, jo sempre havia dit fusteria. Em deien el per què i no, ben bé no ho sabia, saps? O sigui, és el que m'agradava. I quan he anat creixent, a tothom li fa gràcia que encara continuï amb la idea i que ho estigui fent encara més. Jo crec que no s'ho plantegen inicialment com una opció professional a fer. És a dir, si quan pensen què es poden dedicar o miren quines professions existeixen, doncs aquestes ni tan sols surten a la llista. Que deixin estar els estereotips de fora i que facin realment el que ells volen. Si elles volen treballar, pues que treballin de fusteres i que jo ho estic fent. I sí, és un món dur, però has de posar ganes de fer les coses. A mi m'agrada la restauració i més enllà de fer els propis mobles, acabar amb el toc més rústic seria el que a mi m'agradaria. Clar, jo tinc antecedents que tinc empresa familiar i ja sabia on anava. Llavors, per poder continuar l'empresa familiar i és necessari tenir més formació, sobretot de les bases, doncs no. Jo tinc pensat fer el cicle de control numèric, que és el següent d'aquest, i després fer decoració i, si puc, pues, una carrera d'arquitectura.